Benvinguts i benvingudes al Pica Lletres. Avui comença una nova temporada del concurs lingüístic de Canal Terrassa, Televisió Sant Cugat Vallès i Cugat.cat. Cada setmana ens acompanyaran sis estudiants de secundària en representació de dos centres educatius de la comarca per demostrar les seves habilitats lingüístiques lletrejant paraules en català i el domini que tenen de l'ortografia catalana. Abans de començar, us recordem que una temporada més el Pica Lletres compta amb el suport dels, de l'Institut d'Estudis Catalans. Eh, per això comptem amb la seva imatge al plató, aquí la tenim, en, aquest, en aquesta taula, i amb un premi molt especial que s'emportarà al centre finalista. Si us sembla, comencem aquest primer programa presentant els nostres concursants. Aquí a la dreta tenim tres concursants que venen de l'escola Alcim, el, el seu grup A, i tenim el David, el Jaume i la Natàlia. Un aplaudiment per ells, si us plau. I aquí a l'altra banda tenim l'Institut Egara, també el seu grup A, amb el Marc, el Kelvin i el Joan. Un aplaudiment. Un aplaudiment. Recordar-vos una miqueta la dinàmica del nostre concurs. Ja sabeu que hi ha 5 nivells de dificultat creixent, el nivell 1 més fàcil que el nivell 5. En cada un d'ells haureu de lletrejar una paraula. Recordeu que tenim un comodí, que ara ja el començarem a repartir, comodí que, com que estem aquí enregistrant a Terrassa, doncs la ciutat de Terrassa una miqueta, ja sabeu que el hockey, eh, l'hoquei és un dels esports, eh, per no dir l'esport més conegut, que ens fa com a ciutat. Doncs li donarem un estic al David, li donarem un estic al Jaume, li donarem un estic a la Natàlia, ens en anirem cap aquí també per repartir un estic al Marc, un estic al Kelvin i un estic al Joan. Estics que ja sabeu que en forma de comodí els hi serveix per una vida. Això vol dir que tenen una errada possible. A la segona errada és quan després s'hauran i ja no podran continuar participant. A banda de lletrejar paraules, haureu de superar tots els concursants una sèrie de proves relacionades amb l'habilitat i el domini de la llengua, l'embarbossament, el barbarisme intrus i la definició amagada. El més important del concurs no és guanyar avui en cadascun dels programes, sinó sumar el màxim de nombre de punts per poder entrar en el nostre picarrànquing final. Si us sembla, com que ho tenim, crec que tot preparat, comencem i ho fem amb el nivell 1. Doncs nivell 1, ja sabeu, 10 punts per paraula lletrejada, màxim 5 lletres, verbs amb infinitiu, no hi ha homòfons. Comencem per aquí, per la dreta, anem a parlar Natàlia. Natàlia, la teva paraula serà selva. Selva. S-E-L-V-A. -A. Molt bé, correcte. Continuem amb el Jaume. No, eh, perdó, que ja m'anava jo directe cap a aquesta banda i m'he anat anar cap a aquesta. Anem cap a l'altra banda amb el Joan. Joan, la teva paraula serà tibar. Ti va T, I, B baixa, A amb accent. Incorrecte. Primer que res recorda que en aquest nivell si apareixen verbs apareixen només amb infinitiu, per tant aquest, aquesta paraula acaba amb una R i la B és alta. També alta, no passa res, com que encara tens aquí el comodín, me'l quedo, el deixo aquí preparadet, que vol dir que no el tens, eh? ara ja no et pots equivocar més. Anem cap a l'altra banda, anem amb el Jaume. Jaume, la teva paraula bàsic. Bàsic. B amb accent S, I, C. Molt bé, correcte. Anem ara amb el Kelvin. Paraula d'Ors. D'Ors. D-O-R-S. Correcte, molt bé. Anem cap al David. La teva paraula, David, serà Nesi. Nesi. N-E-C-I. Correcte. I ara ja en aquest primer nivell tenim el Marc, que hauràs de lletrejar aquesta paraula. Rifle. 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 R-I-F-L-E. Doncs, fantàstic, un aplaudiment perquè ho vam fer molt bé, eh? Superat el primer nivell, avancem i anem al nivell 2. Doncs aquest nivell 2 amb 20 punts per paraula ben lletrejada, màxim 8 lletres, els vers amb infinitiu i no hi ha homòfons. Comencem un altre cop per aquí per la Natàlia. Natàlia, la teva paraula serà cineasta. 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 C-I-N-E-S-T-A. Incorrecte, t'has menjat una A abans de la S has dit cinesta i és cineasta. Eh? No passa res, l'única cosa és que m'haig de quedar amb el teu estic. Me'l quedo cap aquí. Fem-li un aplaudiment, també. Eh? Si sí, t'animes, t'animes. Eh? Anem cap a aquesta banda, anem cap al Joan. Joan, la teva paraula, honest. Honest. O-N-E-S-T. Incorrecte, aquesta paraula comença amb una H. Sí, l'honestedat i ser honest comença amb un H. Eh? Però no passa res, passa només que després de l'aplaudiment que et faran tots, feu-li, hauràs de seure en aquesta cadira. I continuem, anem cap a l'altra banda per la paraula del Jaume que serà ventall, ventall. Ventall, B baixa, E, N, T, A, L, L. És correcte, molt bé, Jaume. Anem cap al Kelvin, Kelvin, la teva paraula, calcom, calcom. Calcom. C, A, L... Incorrecte, has dit C, A, i aquesta paraula s'escriu amb Q, U, E. Sí, sí, no tenim una C, A, tenim una Q, U, E. Eh? En... M'hauràs de passar l'estic, saps que encara et queda una vida. Kelvin, no passa res. Un aplaudiment. S'equivoca, però no passa res, eh? Continuem. Molt bé, doncs en anem cap al David, amb la teva paraula, David, que serà aviram. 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 A, B, I, R, A, M... És correcte, molt bé. I última paraula d'aquest segon nivell pel Marc serà la paraula fabada. Fabada. F, -a, a, B alta, A, D, A. Incorrecte, aquesta paraula s'escriu amb B baixa. Sí, les faves són amb B baixa i la fabada també. Eh? Però no passa res, s'equivoca, em passa l'estic i li feu un aplaudiment. Eh? Molt, bé. molt bé, doncs tenim el segon nivell acabat i ara ens anem a una d'aquestes proves que no són de lletrejar. La següent, l'embarbussament. Recordeu que l'embarbussament tindrà 25 punts que podran acumular cadascun dels nostres equips, dels nostres participants, que no hi ha rebut perquè, no hi ha rebut, perdó, perquè cadascun d'ells el que tindran és el seu embarbussament aquí. Ara el que farem és que jo us passaré la tarja on està escrit l'embarbussament, us el mireu, us deixaré una estona petita, i decidiu qui dels tres llegirà aquest embarbussament. Comencem per aquest equip d'aquí, i aquí teniu la tarja, el targetor, us ho mireu, us ho llegiu, el primer que heu de fer, ja sabeu, és decidir qui dels tres el llegirà. Com va això, com va? Sí, ho teniu clar? Val, us veig molt concentrats, eh? ja m'agrada. Eh? Us neu mirant els ulls profundament. Eh? Jaume, com ho tenim això, David? Natàlia, qui serà dels tres que llegirà? Una decisió necessitem una Va, tu, David? Sí? Doncs escolta, quan, quan tu vulguis, vinga. Qui participa al picar lletres ha de saber picar lletrejar. I si bé pica lletreja, bon pica lletrejador serà. Atenció, t'ho estan pensant? Pels pèls em diuen, però és correcte, sí, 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 un aplaudiment. Eh? aplaudiment. Doncs ja sabeu, 25 punts que se'n van cap a aquest costat i ens anem ara cap a l'Institut Egara I aquí teniu el vostre embarbussament. Us el mireu els dos, Kelvin i Marc. Recordeu eh, que mentrestant ells van decidint, des de casa el que podeu fer és descarregar-vos l'aplicació que aquest any sí, enguany tenim en el Picalletres. Eh? I a més és gratuïta i això és interessant. Eh? Això és molt interessant. Ho teniu clar? Marc, ho llegeixes sí. tu això? Sí. Doncs vinga, dispara. Un coraller pesca corall vermell per fer penjols llargs. De corall vermell per penjar el coll. Doncs eh, és molt correcte, Marc. Molt bé. Un aplaudiment pel Marc. Mm. Mm. Doncs ja tenim la prova de l'embarbussament tancada. 25 punts per un costat, 25 per un altre. I nosaltres superem un nivell. Anem al tercer nivell. Positivo. No, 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 no. L'Òptica Universitària. Vols passar una bona estona amb els teus? Vina a Sport Centerland. Festes d'aniversari i infinitat d'atraccions per gaudir com un nen. Entrada lliure. Vina a Sport Centerland. Més viu que mai. Ara fa 20 anys vàrem néixer com una empresa de serveis educatius, esportius, culturals i de lleure. Volíem que ajuntaments i escoles, a més d'altres col·lectius i particulars, tinguessin un referent a l'hora de muntar les seves estructures i les seves activitats. 20 anys més tard, més de 800 persones han treballat i han fet possible els nostres somnis i, a més, també els vostres. I tot això en contacte amb la natura. I recordeu, a Organitza treballem amb i per les persones. Doncs molt bé, estem al tercer nivell, ja sabeu, tercer nivell, 30 punts per paraula ben lletrejada, màxim 10 lletres, verbs en infinitiu, no hi ha homòfons. Comencem per aquesta banda d'aquí, amb la companya Natàlia. Natàlia, la teva paraula del tercer nivell és aplicació. Aplicació. A, P, L, I, C, A, C, I, o amb accent tancat. És correcte, molt bé, un aplaudiment, eh? Aplaudim, aplaudim, aplaudim. Anem cap al Kelvin. Kelvin, tenim la teva paraula preparada i és habaneres. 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 A, B, baixa. Incorrecte. Aquesta paraula comença amb una H, no pas amb una A. Les habaneres porten H davant, abans de l'A, eh? Un aplaudiment que se'ns en va a la cadira. Molt bé, Kelvin. Ens queda el Marc aquí defensant uh, l'Institut Egara sí? Aviam com, com anirà la cosa. Fantàstic, S anem cap a l'altre costat. Anem cap al Jaume amb la teva paraula. Jaume, uh, Paraula espifiada. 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 E-S-P-I-F-I-A-D-A. És correcte, molt bé. Anem cap al Marc, amb la teva paraula, Marc, que serà horòscops. Horòscops. H-O-R-O-S... Incorrecte. La segona O d'aquesta paraula, la que hi ha després de la R, porta un accent obert. Anaves molt bé, però t'has deixat l'accent obert de la segona O. Sí? No passa res. Un aplaudiment. Marc, hauràs de seure a la cadira i continuarem per aquesta banda. Ens anem cap al David. I la paraula teva, David, és re -duplicar". Re -duplicar". reduplicar. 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 R-E-D-U-P-L-I... C-A-R. És correcte. Doncs eh, passem del tercer nivell i ens n'anem de moment només amb aquest grup, perquè l'altre els tenim tots aquí descansant, amb el barbarisme intrus. <fixi> Doncs ja estem en el barbarisme intrus, ja sabeu que teníem preparat un barbarisme per un equip i un barbarisme per l'altre, com que aquest equip ja no els tenim, no passa absolutament res, perquè els dos barbarismes poden ser per vosaltres i això vol dir que teniu la possibilitat d'acumular 50 punts, eh? el doble de punts dels que podríeu. Doncs som-hi, anem al primer barbarisme, recordeu, eh? jo us diré tres paraules de les quals una és un barbarisme, sí? Porqueria, manantial, desgast. Repeteixo, porqueria, manantial, desgast. Un és un barbarisme. Parleu, parleu entre vosaltres. A casa també, eh? A casa podeu anar pensant de les tres paraules que nosaltres hem dit. Quina pot ser el barbarisme? Perquè ells ho fan aquí, volen sumar punts, i vosaltres perquè podeu jugar des de casa. <laughs> doncs vinga, porqueria, manantial, desgas. Ho teniu clar? Un porta en veu. Jaume, tu ho diràs? Digues. Manantial. Manantial, ens diuen. Anem a veure. Com la diries tu, manantial en català? No ho sé. Per curiositat, eh, només? No, no ho sé. No ho saps? Anem, anem a comprovar-ho, aviam què passa. <tip> És correcte! Val? <tip> Molt bé, i com, com ho diríeu? Vosaltres ho sabeu, com ho diríeu, Manantial? Com, com es diria això? No, el públic tampoc, eh? No, escoltem el jurat, aviam què diu. En català, de l'eixida natural i localitzada d'aigua que brolla de la terra, en diem font o brollador, per exemple, però no diem manantial. No en diem manantial, en diem brollador, diem font. Val? Mira, anem a aprenent, a més a més. 25 punts per uh, l'escola al cim, amb el seu grup A, i ara ens anem al segon barbarisme. Tres paraules noves. Aquestes són difuminar, sellar, atrapar. Difuminar, sellar, atrapar. Vinga, anem a sentir el rellotge ara, ja ho veureu. Ah, no hi ha rellotge. Val, bueno, m'ho he inventat, eh, això del rellotge. De vegades ja em passa, eh? Molt bé, doncs estan, estan pensant, eh? Les tres paraules, recordeu, difuminar, sellar, atrapar... Ho teniu clar, Jaume? Sí? sí? Doncs vinga, llença paraula. Sellar. Cellar. Anem aviam. Sí. És correcte, eh? Un aplaudiment. Escolta, sabries com ho diríem, això, en comptes de cellar? Tampoc. Tampoc. Anem aviam què ens diu el jurat, doncs. En català, de l'acció de marcar un document amb l'empremta d'un segell, per garantir-ne la validesa, en diem, o no hauríem de dir, segellar i no sellar. Segellar, eh? Segellar. Molt bé, doncs ho tenim clar. 25 punts més que van que pugen al vostre rànquing i llavors el que farem nosaltres és continuar. Ens anem al quart nivell. Doncs estem al nivell 4, però abans de començar aquest nivell 4, si us sembla, podem fer un recompte, aviam com tenim el tema. Uh, escoltem els punts, mireu. El grup A de l'escola El Cim de Terrassa ha aconseguit sumar fins ara 235 punts. 235 punts, un aplaudiment ben fort, ben fort, ben fort. I el grup A de l'Institut EGARA, també de Terrassa, n'ha aconseguit sumar 45. Un aplaudiment, també. Doncs, eh, fet el recompte, ara sí que estem en disposició d'anar al quart nivell. Ho farem sempre en aquest costat, perquè són els tres participants que tenim aquí d'en peu encara. Comencem amb la Natàlia. Natàlia, la teva paraula per tal d'acumular més punts serà pervivència. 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 P-E-R-V-I-V-E-N-C-I-A. Incorrecte, aquesta paraula és esdrúixola i per tant aquesta porta un accent i en aquest cas és obert. Accent obert, esdrúixola, te l'has descuidat, no passa res, aplaudiment per la Natàlia. Ajuda. Seus Natàlia perquè ja no tenies cap vida i ens anem cap al Jaume amb la paraula següent. Enregistraria, enregistraria. Ajuda ajuda, condicional, jo emmagatzemaria dades, sons, imatge, per poder reproduir-los quan calgui. Enregistraria. E, N, R, E, G, I, S, T, R, A, R, I, A. És correcte, molt bé, Jaume. Ens anem a la pregunta del David, que serà la paraula desafinació. Desafinació. Vull ajuda. Vols ajuda? És l'acció de desafinar, de no donar exactament el to. Desafinació. D, E, S, A, F, I, N, A, C, I, O amb -am accent tancat. És correcte. Molt bé. Molt bé, David. <t 'ha> I has dubtat una mica amb aquesta O, però no passa res, eh? la, tenim, la tenim entrada. Doncs molt bé, acabat el quart nivell, si us sembla, ens n'anem en, en a la definició amagada. Som-hi. Doncs aquesta prova ja sabeu que el que farem és donar tres definicions. Fora, donarem una paraula primer i després donarem tres definicions. Val? I el que farem és saber de la paraula que acabem de dir quina és la definició correcta. N'hi ha dues que no ho són i una que sí. Si us sembla, anem aquí, que teniu l'opció de guanyar 25 punts, i el que farem amb la primera paraula que us direm és xiribec. Xiribec. La primera definició, la A, pot ser raça d'ànec xinès. La segona, la B, pot ser ferida al cap o a la cara. I la tercera definició, la C, pot ser persona que veu massa. Xiribec, raça d'ànec xinès, ferida al cap o a la cara, persona que veu massa. Us ho podeu parlar, eh? Una estona, tres segons, eh? Ho teniu clar, no? Sí. Persona que veu massa. Dieu la C, eh? Persona que veu massa. Doncs som-hi aviam. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. Un xiribec és una ferida en al serio? cap o a la cara. No sabe res, potser us heu precipitat un pèl i hauríeu d'haver parlat una miqueta més. No passa res si li fem un aplaudiment, no? Molt bé, anem a la segona paraula, no heu sumat 25 punts, aviam si ara en podeu sumar-los. Eh, la paraula és llagó, llagó. I l'opció A, o la, la definició A seria suor. La definició B seria peça de vestir que cobreix el coll. I la C, la tercera definició, aixada petita suor, peça de vestir que cobreix el coll o aixada petita. Vinga. Us donaré una pista, eh? És una paraula que s'utilitza molt, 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 molt al País Valencià. Suor, peça de vestir que cobreix el coll, el coll, aixada petita. Sí, perquè el coll no, eh? Sí, no eh? Què, ho tenim, això? Sí, a casa segur que ho sabeu, eh? ja ho esteu parlant allà al sofà, que jo us veig, segur que l'esteu dient aquesta paraula. Aviam si el Jaume o el David... No diu. La C. Has dit la C, això de petita? Aviam, que em diu el jurat. Sí. És correcte! Sí. Molt bé, molt bé. Doncs acabem de sumar 25 punts més en el vostre rànquing de punts i nosaltres ara de seguida ens anem a l'última prova, al cinquè nivell. Aquí el teniu, cinquè nivell. Cinquè nivell. Doncs ens trobem al cinquè nivell, ja veieu que tenim un equip que ja el tenim tots assegut, l'altre equip que encara tenim dos participants. Aquest cinquè nivell amb 100 punts eh, per paraula vell lletrejada, a partir de 13 lletres, verbs en infinitius, més formes conjugades, més homòfons, mallleus, cultismes, una mica de tot. Eh? Aquí ens trobarem. Recordeu que podeu demanar ajuda si la paraula la veieu un pèl complicada. Comencem pel Jaume i ens n'anem en a la teva paraula, Jaume, que serà multiplicables, multiplicables, fins jo sóc el que m'equivoca, eh? Multiplicables. Multiplicables. M, U, L, T, I, P, I. Incorrecte, t'has menjat una L que hi ha just abans de la I. Pli multiplicables, eh? I has dit picables, val? No passa res perquè el públic et dona un aplaudiment. A tu encara et queda una vida, per tant, ara sí que m'hauràs de donar l'estic, el deixarem aquí i a partir d'aquí continua jugant. No passa res, ens anem amb la següent paraula pel David. David, la teva paraula és desproporcionació. Vull ajuda. Vols ajuda? És un tipus de reacció química. Desproporcionació. D-E-S-P-R-O-P-O-R-C-I-O-N. I, O. Incorrecte, has dit E, C, i en aquest cas no hi va cap E abans de la C. No passa res, no passa res. Un aplaudiment, un aplaudiment. Estic. Doncs molt bé, tenim ja aquest cinquè nivell no, perdó, tenim una darrera paraula encara, que serà la paraula pel Jaume. Sí? Jaume, ens queda la teva paraula, perquè com que no tenim, no tenir la Natàlia, doncs hauràs de fer una mica de Natàlia. Sí? I la paraula que hauràs de defensar i lletrejar serà menys tinguessin, menys tinguessin. Menys tinguessin. M... Un moment, perquè has dit, tu has dit menys tingu Jo et repeteixo la paraula, eh? Et dic menys tinguessin. Menys tinguessin. m e n Y, S, T, I, N, G, U, M, accent tancat, S. Incorrecte, aquesta paraula no porta cap accent, acaba amb I, N. Acaba amb I, N sense accent. No passa res perquè et fem aquest aplaudiment i tu ara el que fas és... Jaume, seus a la cadira. Sí, molt bé, doncs ara sí, eh, perquè tenim les tres paraules fetes i el que estem és a punt d'acabar el nostre programa d'avui i el que voldrem és primer que vinguin els concursants a les taules, vosaltres també, si us plau, acosteu-vos a la taula, perquè primer de tot el que volem fer abans de marxar és recompte de punts, aviam com, que, com, com ha quedat el tema. El grup A de l'Escola El Cim de Terrassa ha aconseguit sumar 340 punts. Un aplaudiment per l'Escola El Cim. I el grup A de l'Institut Ègara, també de Terrassa, n'ha aconseguit sumar 45. També un aplaudiment per a ells. <plau> Aquest seria el rànquing, els punts acumulats, i ja ara això ho hem d'endreçar una mica en forma de picar rànquing. Doncs el nostre picar rànquing, després d'aquest primer programa, queda de la següent manera. En segona posició, el grup A de l'Institut Ègara de Terrassa amb 45 punts, i en primera posició, el grup A de l'Escola del Cim de Terrassa amb 340. Un aplaudiment pels dos. Doncs fins aquí, fins aquí, tot el que havíem de fer ho hem fet. déu nhi Moltes gràcies, David, Jaume, Natàlia. Moltes gràcies, Joan, Kelvin, Marc. Moltes gràcies als seus companys de la classe i als professors que heu vingut dels, de, dels diferents instituts. I vosaltres ja ho sabeu des de casa. Si voleu continuar eh, lletrejant, doncs ho feu tota la setmana. I la propera ens torneu a sintonitzar i veureu un següent episodi del Pica Lletres, que som nosaltres, i us esperem. Que vagi bé. Déu! Adéu.